Les emocions. Tots sabem que tenim emocions, però què són? Les sabem reconèixer? Com actuem? Què passa si no les sabem gestionar? Aquestes són les preguntes que intentarem respondre ara mateix. L'emoció és un intens estat mental que sorgeix en el sistema nerviós, de manera espontània, i provoca una resposta psicològica, positiva o negativa. És un impuls involuntari, originat com a resposta als estímuls de l'ambient, que indueix sentiments tant a l'ésser humà com als animals i que desencadena conductes de reacció automàtica. Les persones tenim 6 emocions bàsiques. Entre aquestes emocions trobem la por es produeix quan sentim anticipació a una amenaça o perill, real o imaginari, que produeix ansietat, incertesa i inseguretat. La sorpresa es produeix quan sentim sobresalt, sorpresa o desconcert. És molt transitòria i ens permet una aproximació cognitiva per saber què està passant. L'aversió quan sentim disgust o fàstic cap a allò que tenim davant. La ira simplement quan sentim ràbia. Apareix quan les coses no surten com volem, o ens sentim amenaçats per alguna cosa o algú. L'alegria es produeix quan sentim sensació de benestar i seguretat. La sentim quan aconseguim algun desig o veiem complerta alguna il·lusió. Per últim, trobem la tristesa. La tristesa es produeix quan sentim pena, solitud, pessimisme, davant de la pèrdua d'alguna cosa important o quan ens han decebut. Però es poden regular? Segur que alguna vegada us heu preguntat com podeu regular les emocions. Per poder regular les nostres emocions adequadament hi ha 4 habilitats bàsiques que ens permeten fer-ho. En primer lloc, trobem la percepció, l'avaluació i l'expressió de les emocions, que implica la capacitat per expressar adequadament els sentiments i les necessitats, que estan associades en el moment oportú i de manera correcta. En segon lloc, trobem la assimilació o facilitació emocional, que implica l'habilitat per tenir en compte els sentiments quan realitzem un procés de presa de decisions. La tercera habilitat que trobem és la comprensió i anàlisi de les emocions, que implica saber etiquetar-les i reconèixer en quina categoria s'agrupen els sentiments, així com conèixer les causes que les generen i les conseqüències futures de les nostres accions. I en quart lloc, i per última habilitat, trobem la regulació emocional, que suposa la regulació conscient de les emocions. Inclou la capacitat per estar oberts als sentiments, tant positius com negatius. Però, què passa si no controlem les nostres emocions i ens deixem guiar per elles? Ens poden portar a prendre males decisions, que ens marquin per sempre, o a fer coses que no faríem si no fóssim conscients. També ens poden portar a no ser nosaltres, ja que en aquell moment estem controlats per alguna emoció, que ens porta a situacions incòmodes, amb aquelles persones que estimem. Per tant, és molt important saber reconèixer el nostre estat d'ànim, per controlar-lo i evitar conseqüències no desitjades. Ja ho sabeu, estigueu ben atents a les vostres emocions, canalitzeu-les de la millor manera possible i sortireu guanyant,